Senyores i senyors, l'Horta Teatre, més de 35 anys fent espectacles de gran format, aposta ara per una nova línia. Una línia low cost d'espectacles en consonància amb els nous temps. Olivia, Monelie di calici che la bellezza infiora. Amb un parc d'elements serà suficient. Un parc d'elements i un servidor, què seré? Què seré jo? Liviamne dolci fremiti che suscita l'amore. L'objectiu, com dic, d'esta nit és posar la primera pedra d'una nova manera d'entendre el teatre. Liviamo, amore fra i calici più caldi baci avrà. I per aconseguir això, crearem una nova raça d'espectadors. Espectador del futur. Un espectador que en la foscor de la sala serà capaç d'omplir-ho tot amb la seva imaginació. La vostra manera de processar la informació està canviant en aquest moment. I això genera conflictes entre el vostre software antic i el software nou. Perquè la imaginació, estimats amics i... La imaginació és, com tots sabeu, de la ment. I tu? Tu cobres per això? Jo pago.